no sabías. Porque como va de aquí, la Esther que me va a ir a la Se te está escuchando. Fíjate aquí, la cara de estornudo. Aquí es así, ya te das. No, va, te voy haciendo fotos de la tata y al revés de los atrás. ¿Vale? No, la tata un momento. La última, ¿vale? Muda. Ya no pasé literal, ¿vale?
Paula. Vinga, vinga, avall. Aquesta nena, tu? Ai, vinga, Imma. Ai, vinga, vinga. Ai, bé, bé, bé. Jesús! Ui. Comencen a cridar. No estem acostumats. Ja et dic jo que això... L'amarillo. I quin de l'altra banda. Ai, ai, ai. Bé, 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 avi. Aquesta és l'àrea. Bé, bé, Paula. Paula, bé. Ai! Tira fort. Vinga, oi, oi, oi. Vinga, Laila. Toma. Va! Bé, bé, bé. Vols dir que no trencarem el marcador, no? Ai, ai. Ai, vinga, Martina. Tira el cap, tira el cap. Bé, bé, vinga, Paula. Ara sí, vinga. Amunt, amunt. Ai. Vinga, vinga. Vinga, Paula. Bé. Bé, bé. A sobre. Aquest! Martina. Bé, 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 La Martina estira fort. Martina, vinga. Vale, Martina, molt bé. Bé, vinga, vinga. Bé, bé, sobre. Sobra! Vinga, va! Ja, puta. Arrebut! Vinga, vinga. Jesús. Bé. Tira! Tira. Bé. Ai. Bé, Berta. Bé. Va. Entra. Ai, llàstima. Vinga, va. Vinga, Paula, va. Ja està. És que en César em diu que els curts sí que queden una mica curts. Que van canviar l'estil perquè el model que hi havia encara més anterior que ara, diguéssim, fa 2 generacions ja de pantalons, eren molt calents. Són bastant curtets. I ara ja no sé aquests llargs. Jesús! Però bueno, però els llargs és el que dius tu, han de ser llargs. I ha d'arribar, i a més, el Carolina, diguéssim, porta-goma. No agafem ni un puto rebot. El porta-goma no es necessita. Tira. Està bé. És una pena de que... A mi... I el de la botiga del costat és per exemple, no sé si és una mica més jove, si ell
mica més jove, però sí, però no és tant d'allò, però també no sé si és tan sortit. Vinga, Paula. Bé, noi. Ai. Vinga, Paula. És a dir, sobre. Bé. Falta. Vale. Ja hi ets, home, ja hi ets. Fica molt, Paula. Bé, vinga, Emma. Bé, Emma, bé, molt bé. Vinga, Judit. Bé. Vinga, una. Vinga, Judit. Vinga. Vinga, va, Paula, ja hi ets. Vinga. Falta, bé, Paula, bé. A sobre, Emma. Bé. Molt bé, Emma, molt bé. Sí, clar que sí. Vinga, llença-la, va. Vinga, Judit. Bé, Judit, bé. Bé, Judit, bé. Va defensa! Vinga, Emma, igual. Ajuda! Ben ajudat, Judit, ben ajudat. Vinga. Ai. Vinga, punta. Vinga, tranquil·la. Ja hi ets. Bé, Berta. Vinga, Berta. Vinga, Mundo. Bé. Una, vinga. Bé. Va, tirem. Vinga. Vinga, Paula. Vinga, Paula. Bé, Paula, bé, vinga. Claro, dopo il contrattacco, és que és l'hòstia. Vinga, Martina. Vinga. Ai, Emma. Algú l'ha tocat allà sota? La Martina o l'altra? Vinga, a sobre. Ai! Bé, vinga, baix. Vinga, Paula. Ai, Pau. Bé, vinga, Ivet. Vale. Ai, senyor. Bé, Paula.
Claro que sí. Venga, Paula, tira. Vinga, Berta. Ai, ai. Bé, bé. Vinga, Gundo. Ai, ja està. Vinga, avall, avall, vinga sola. Bé, Berta, bé. Vinga, Sílvia. Bé, Sílvia, bé, vinga, vinga, va. Vinga, Berta, ja hi ets. Molt bé, Berta, vinga, va. Vinga. Bé, Berta, bé. Vinga, Sílvia. Molt bé, Sílvia, molt bé, Sílvia. Vinga, sola. Ai, ai, ai. Vinga, ui. Vinga, Emma. Bé, bé. Ara sí que els pites.
totes a la super, totes. Cuidado! Vinga, amunt, amunt, amunt! La Berta no està jugant? La Berta. No, se l'escapen, se l'escapen. Un apartament a Blanes lliure de cargues. Ganes i què? Lliure de cargues. Ah. I